veure, anem a fer una gravació de com s'actualitza el firmware. I aquí tinc jo ja el programa que es fa servir a l'ordinador. Tinc aquí el connector ja preparat, un USB, i farem servir la fórmula del DFU, que és això d'aquí. Bueno, ara ens arrenca, aviam si no se'ns espatlla, que he fet tantes proves ja, i la 6.4, que anar fent proves, em donava algun error per aquí, que veig que sí. Bueno, total. Anem a l'opció del menú, F8, i aquí posa DFU Mode. Pulsem aquí el... Ei, què passa, troleres? Avui us passo aquest vídeo d'aquest novedós transceptor. És un Wolf d'origen rus, però que l'han mig clonat els xinesos i serà una revolució amb equips, amb totes les funcions que té i sempre es poden actualitzar. Aquí us deixo una petita mostra de que ens ha fet el Tino, un tutorial per actualitzar, però us recomano que us guardeu aquesta informació per futures modificacions que vulgueu fer amb aquest equip. F8, i aquí posa DFU Mode. Pulsem aquí el botó i se muere la pantalla. Com que no ho saps, t'acollones i passa de todo. Doncs no, no passa res. Ens anem aquí i endollem el DFU. Vale. ¿Y está muerto? No, no está muerto. Engeguem i estem en modo flash DFU. Ara se'ns ha connectat aquí. Acaba de detectar el cable. Vale. Doncs anem. La pantalla aquí està així, vermell, i aquí anem a veure què passa. Posem connectar i automàticament es connecta amb l'equip. Venim aquí dalt i anem a buscar-li un file. Quina tenim? Doncs anem a buscar, aquí hi ha diverses versions, ara hi ha aquesta, jo con un par pujarem aquí a la 6.82 i, bueno, ja posats a fer, anem a la 8, que és ben xula. Bueno, després de moltes proves i provatures, he endevinat que el meu fitxer és aquest. Dic provatura perquè això és a base de prova d'error. Punxim aquest, abrir, i el carreguem. Solució. Directament, sense tocar res més, download. I aquí ara comença a fer un borrado de la flash de l'equip, creuar els dits, no passa res, ho borra tot i llavors carregarà el firmware. La idea és que netegi, i he vist que aviam si ens neteja un error, que funciona tot, però que ho veus correcte. La wifi no m'anava. Com que és correcte, ok, desconnectem per fer-ho ben fet, i ara aquí això es queda mort. Bueno, doncs jo, després de diverses provatures, apagamos el equipo directament desenxufant del cable. I es queda enxufat fins que no traguem el cable. Bueno, ara toca fer, tornar a endollar, ja tenim corrent, i a veure què passa. Canya al mono. Loading defaults, loading calibrations, y ya tenemos la 8.0. Y cantando, que el gerundio. Bueno, ahora me entretendré a configurar l'equipillo.
Això és com es grava i es programa el DFU amb aquest trasto.